Pues anem a explicar una de les danses rituals de la festivitat de la Mare de Déu de la Salut que va ser declarada en 2011 Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Tot i ser Patrimoni Immaterial de la Humanitat, fins a aquest moment no se n'havia fet cap estudi sobre aquesta dansa, com d'altres danses també de la festivitat, que tampoc s'han fet cap estudi. I en ella s'explica en un capítol els bastonets abans del segle XX, és a dir, el segle XVII, XVIII i XIX, a través dels arxius de la Casa Inxa. L'altre capítol se dedica als elements que componen aquesta dansa, que serien els balladors, els botargues, els balls... Bueno, se dedica, encara que els balls són també un dels elements, se dedica un capítol a aquests elements immaterials i un altre a la indumentària, que també serien elements, però en aquest cas materials. En tots els capítols es fa comparacions o es dedica algun apartat a altres danses de pals valencianes i també en menor mesura també es parla d'altres indrets del territori espanyol, de Catalunya, de Castella i Lleó o d'Aragó. Després es dedica un capítol a processos de canvi social que està elaborat a partir de testimonis orals a través d'entrevistes que comprèn des de 1940 fins a 1980, on es parla, per exemple, de la introducció del gènere femení, ja que abans solament hi podia participar el gènere masculí, de com era la colla a nivell intern, ja que a partir dels anys 80 es produeix una resignificació, i també del dolçainer, que abans era un ofici, i a partir dels anys 70 esdevé en una professió per a alguns i en una afició per a la majoria. I per últim es dedica a un capítol que parla de la resignificació de la dansa, ja que si abans era, igual que les altres danses del seguici, era solament tenia la funció de ser un dels rituals festius, amb caire ritual i per ballar-li a la Mare de Déu, a partir dels anys 80, quan es produeix la revitalització de la festivitat, que serà declarada Festa d'Interès Turístic Nacional, deixarà de tenir solament aquesta funció i adquirirà una nova funció, que serà la d'identitat, un element identitari, un símbol que representa la cultura local. És un emblema d'Algemesí, no de Bades. L'himne d'Algemesí és una adaptació d'una de les melodies dels bastonets, encara que la gent pensa que és la muixeranga, però no, és una d'aquestes melodies, i també cada vegada més a nivell valencià. La importància d'aquesta publicació sobre els bastonets té dos vessants molt importants pel Museu Valencià de la Festa d'Algemesí. Una, l'autor, que és Toni Bellón, que la veritat nosaltres en el museu som només dues persones i ens vestim pràcticament de voluntariat, de voluntaris, de becaris, i en aquest cas Toni ha sigut un becari en pràctiques en el museu. I veure com després van despuntant i van obrint-se camí, doncs la veritat és que és una satisfacció. I per una altra banda també és una satisfacció veure ja per primera vegada una publicació a fons sobre un dels rituals de la Festa de la Mare de Déu de la Salut, que com tots sabeu està declarat per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat des del 2011. Fins ara, pràcticament les investigacions o les publicacions havien sigut a nivell local, i realment veure ja una publicació en un guardó com és el Bernat Capó de Difusió d'Etnologia Valenciana, doncs és una satisfacció molt gran com a director del museu i també com a algemesinenc. És que és important haver tret aquest llibre, perquè pareix que la Festa de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí siga molt i molt coneguda, però en realitat la gent fora d'Algemesí el que coneix és la muixeranga. Però els bastonets són tan o més interessants com la muixeranga, és un ball de bastons, un ball guerrer, i tenen també altres virtuts, com ara que hagin incorporat la participació de les dones en el ball molt abans, fins i tot, que la muixeranga. També, per una altra banda, el tema de la difusió del patrimoni algemesinenc, que al fi i al cap és el patrimoni, forma part del patrimoni valencià, és important també que arribi a la gent a través d'una publicació en un moment que la globalització fa que molts dels valencians en aquest moment coneguin el que passa a l'altra part del món i no sabem el que passa a casa. Amb la participació del Museu d'Etnologia, el Museu Valencià d'Etnologia en el Premi Bernat Capó és important i llarga. Ja fa des de la primera convocatòria, fa ara 18 anys, que el museu es va involucrar juntament en edicions del Bullent amb el projecte. I jo crec que és un projecte en el que el museu pot estar molt content, perquè haver aconseguit, ja en van 18, aquesta és la 18a edició, i és una fita molt important per a una institució com el Museu Valencià d'Etnologia.
és difícil, ja és difícil mantindre, diguem, el flux de treballs en una branca tan especialitzada com pugui ser la etnologia, seria difícil probablement fins i tot a nivell de l'Estat espanyol, ja és, pues, imagina't tu, a nivell del País Valencià, jo crec que és un èxit, no? I sense cap de dubte el museu ha posat molt ahí i els altres col·laboradors també han posat, no? Per tant, jo crec que és una d'aquestes coses que, com que tots els anys passen, uno té que parar i pensar per a realment donar-se compte de lo important que és el Premi Bernat Capó dins del camp de l'etnologia al País Valencià. I crec que sí que és molt important que es donen a conèixer el nostre patrimoni cultural, perquè és la manera després de poder conèixer-nos més a nosaltres mateixos i després oferir a la gent que ve de fora, primer l'hem de conèixer, els propis, clar, oferir a la gent que ve de fora allò més genuí que tenim.